Aquest cap de setmana us proposem que us endinseu en un món on conflueixen l'art, la diversió i el talent. Aquests dies continua a Barcelona el cicle Circ d'ara mateix. La central del circ, l'Ateneu Popular de Nou Barris i, sobretot, el Mercat de les Flors, centren la mirada en les diverses expressions del circ contemporani, amb tallers, xerrades i espectacles que us deixaran bocabadats. Montllibre, el Sant Jordi per a nens i nenes, celebra el seu 10è aniversari amb el mateix esperit i voluntat, apropar els llibres als més petits i despertar-los al gust per la lectura. Un any més, el CCCB i el MACBA obren els seus espais a editorials i biblioteques. Els infants hi trobaran més de 50 activitats i moltes pàgines per llegir. Els esportistes també tenen una cita aquest cap de setmana amb una altra de les competicions de referència a Barcelona, la cursa Bombers. L'Avinguda Marquès de l'Argentera serà novament el punt de sortida i arribada de la prova, una de les curses més valorades de 10 quilòmetres i amb un dels circuits més ràpids d'Europa. I acabem amb una proposta plena de color, fantasia i, sobretot, de les danses més espectaculars vingudes de l'Orient, Shen Yun. La millor companyia de dansa clàssica de la Xina, Shen Yun Performing Arts, arriba a Barcelona amb un espectacle que reviu 5.000 anys de tradicions xineses. Ja veieu que teniu molt per triar i no parar ni un moment. Gaudiu del cap de setmana!